Llegim Canadà, de Richard Ford. Diuen que un inici contundent ajuda a atrapar el lector i Richard Ford, amb Canadà, ho aconsegueix i ens fa còmplices des de la primera pàgina fins a l'última. Primer, parlaré del robatori que van cometre els nostres pares. Després, dels assassinats que van tenir lloc més tard. El robatori és la part més important perquè va servir per orientar la vida de la meua germana i la meua cap al camí que finalment van seguir. Res no s'entendria del tot si no ho explicara primer. Aquest crucial i decisiu fet marca un abans i un després en les vides de Dell Parson i de la seva germana bessona Werner. Els camins dels germans se separen i Dell, el protagonista, travessarà la frontera canadenca on començarà una nova etapa en què se superarà, reinventarà i forjarà una nova vida. Una nova vida en què ben prompte descobrirà que ell no és l'únic que guarda un secret que pesa com una llosa. La novel·la creix entre la tensió de dos conceptes antagònics, el dret a les segones oportunitats i la càrrega d'un fet determinant del passat que no es pot esborrar. Canadà, una història profunda i fascinant que ens deixa sense alè des de les primeres paraules. T'animes a llegir la novel·la? Avant! La pots trobar ací. Llegim.